Hola a tots i a totes! Per fi és divendres i ens toca una classe més de mates aquesta setmana. Anem a repassar el que hem après de les piràmides i els prismes. Val? Jo aniré fent preguntes i vosaltres les penseu, d'acord? Aquest cos geomètric és un prisma o una piràmide? Penseu-la, responeu-la a casa. Segur que la sabeu. Esteu pensant? Penseu, eh? Oh, vaja, ho posava aquí. Podria haver-li donat la volta. Vale, doncs sí, doncs és una piràmide. Però per què és una piràmide? Perquè només té una base. Anem a mirar la base. Pam! Ok, i quina figura geomètrica és aquesta base? És un triangle, un quadrat o un pentàgon? Només heu de comptar els costats per saber-ho. Compteu. I quants costats té? 4. O sigui que és un triangle, no, un quadrat. Per això ho poso aquí, piràmide quadrada. Vale? Doncs, si hem decidit que això és un quadrat, quants costats té un quadrat? Xiques i xicos, 4. Doncs això voldrà dir que la nostra piràmide tindrà 4 costats. Anem a comptar-los. 1, 2, 3, 4, molt bé. I què més podem saber d'aquí? Ai, sí, sí, ens falten els vèrtexs. Què eren els vèrtexs? Són els punts on s'uneixen dues línies. Quants vèrtexs té aquesta piràmide? Si és una piràmide quadrada, esteu pensant, el vèrtex de dalt de tot. A veure, compteu. Anem a comptar ja, que si no, no s'acaba mai el dia. Té un vèrtex a dalt de tot i a baix, com és un quadrat, doncs ja ens ho diu, 4 vèrtexs. 1, 2, 3, 4, més el de dalt, doncs 5. Doncs total, 5 vèrtexs. Doncs això és el mateix, però amb tots els tipus de piràmide. Tant si és triangular, com si és hexagonal, heptagonal, el que sigui. Anem a mirar el prisma, l'altre. Ara ja no us dono el nom. Aquest cos geomètric què és? Una piràmide o un prisma? Com ho sabrem? Mireu la diferència. Té dues bases, una dalt i una baix. Per tant, és un... Sí, molt bé, ho heu dit molt bé. Un prisma. Sí? El prisma, com té dues bases, vaig a mirar-la. Vaig a mirar una d'elles perquè total són iguals, les dues, però mirar dalt o baix. Val? Quina figura geomètrica és aquesta base? És un triangle. Molt bé, perquè té tres costats. Triangle. Doncs si el triangle té tres costats, quantes cares laterals té el nostre prisma? Triangle, tres costats, doncs tindrà tres cares laterals. Molt bé, anem a comptar. Una, dues i tres. Fantàstic. Sí, hem mirat ja si és piràmide o prisma, la base, les cares laterals. I ens faltaran els vèrtexs, és el més difícil, eh? Els heu de pensar bé. Els vèrtexs, els punts on s'uneixen dues línies, los picos, eh? Li podem dir los picos. En tenim un aquí, un, dos, tres. Però això és fàcil, si és un triangle, doncs té tres vèrtexs, un, dos i tres. Quants triangles veieu aquí en aquesta figura? Un aquí a baix i un aquí. Doncs un, dos, tres i a dalt un, dos, tres. En total, 23. No, en total, 6. Total, 6 vèrtexs. Val? Això el que fareu amb la vostra piràmide i prisma que vau fer fa uns dies, podeu practicar-ho vosaltres. Sí, com he fet jo ara, fent una miqueta de tonteria, podeu practicar. Si voleu, us graveu explicant-ho i m'ho envieu. I si no voleu, doncs no, només practiqueu. Però sigui com sigui, practiqueu. Després d'això, haureu de fer un dibuix. Sí? Avui, que és divendres, i ja sabeu que els divendres és un dia una mica artístic, que també fem art and craft, farem un dibuix matemàtic. Sí? A part de l'activitat de la manualitat de plàstica, també farem el dibuix matemàtic. Esteu preparats per veure? Al·lucinareu. Mira. Sí. He fet les piràmides d'Egipte, sí? La piràmide de Keops
i la piràmide de Kefre. Sí, fixeu-vos bé, reconeixeu algun dibuix? Jo crec que els l'heu dibuixat tots. Mireu, això és un prisma. Com sé que és un prisma? Perquè té una base i dues bases. I quin tipus de prisma és? Pot-li compto els costats de la base. 1, 2, 3 i 4. Doncs és un prisma quadrangular. Prisma quadrat. Sí? I després tenim les piràmides, que també les heu après a dibuixar. Com sé quin tipus de piràmide és? Doncs fàcil. Conto els costats de la base. 1, 2, 3 i 4. Com té 4 costats? Doncs és una piràmide quadrangular. I aquesta quants té? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Doncs és una piràmide hexagonal. Hexagonal? Sí, hexagonal. Val? Llavors vosaltres heu de crear un dibuix matemàtic. Si voleu, podeu fer, igual que el meu, piràmides, el títol, un prisma. Si algú té una altra idea loca, sí? Podeu fer edificis, podeu fer, jo què sé, una tenda de campanya, en un càmping, sí? Feu un dibuix matemàtic que, com a mínim, tingui 3 o 4 cossos geomètrics, 3 o 4 piràmides o prismes. Si després li voleu fer un sol solet, un nen per aquí saltant, podeu. Però com a mínim, 3 o 4 cossos geomètrics. Sí? Teu ready? Ah, feu servir això, eh? Que a vegades se us oblida una miqueta, el regle. Val. I ja després d'aquest dibuix, només heu de fer un qüestionari super, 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 super curt sobre això. I ja està. I ja us deixo estar de mates fins la setmana que ve. Així que res, que tingueu un molt bon divendres i un millor cap de setmana. Adeu!